ha el compromís de crear gairebé 300 llocs de treball temporals. Sí, haurem de veure quants llocs són finalment, però són 200 i pic o 300 llocs de treball, que són doncs, llocs que tenen que veure doncs, amb les actuacions que fa l'Ajuntament, amb temes de manteniment, amb temes de treballs que són relativament poc especialitzats, perquè també hi pugui accedir gent. El que passa que haurem de veure també quin perfil de persones poden accedir a aquests llocs de treball. Estem en un moment en què alguns carnets d'atur s'acaben i que hi ha moltes persones que necessiten algun tipus d'ingrés per poder subsistir ells i les seves famílies també. I a més els llocs de treball que s'estan creant a partir del desenvolupament d'aquestes obres que comentàvem abans. Alguns nous, bastants, i bastants també que es conserven i no s'haguessin conservat si l'empresa corresponent no hagués tingut aquesta actuació que a través d'aquestes obres. Que també cadascú, les empreses, les persones han de buscar recursos extraordinaris per tirar endavant. Sí, perquè si no, nosaltres estem visquent en una mena de món irreal. No? Hi ha una cosa que va molt malament, ara estem molt malament perquè hi ha crisi, hi ha una situació molt, molt difícil, però això ja ens ho arreglarà, no? L'Ajuntament, la Generalitat, el Govern de Madrid, i no és veritat això. És a dir, nosaltres, l'Ajuntament, la Generalitat, el Govern de Madrid, es treballa, fa actuacions amb els recursos de tothom, que venen a través dels impostos. Per tant, quan diem que ens ho arregli un altre, no, és a dir, això són recursos que venen de la gent mateixa i que hem d'utilitzar d'una manera molt racional i molt intel·ligent també. Però a part d'això, les administracions són només una petita part de l'activitat del país, o de la ciutat, si volem. Doncs hem de veure cadascú quin esforç pot fer, amb què es pot responsabilitzar per sortir d'una situació difícil, d'una situació complicada, o què pot aportar a la resta de la societat per intentar millorar les condicions, en aquest cas a la ciutat. I si no ens responsabilitzem cadascú de nosaltres, si no ens preguntem ara què és el que podem fer, què és el que podem fer de més, doncs serà molt difícil que només amb l'esforç de les administracions la roda torni a funcionar. Per tant, jo crec que és molt important, és fins i tot una qüestió psicològica. No? Jo crec que nosaltres hem tingut bastant la culpa també de que hi hagi aquesta actitud, perquè en les campanyes electorals o els partits polítics tendim a dir-li al ciutadà votant en aquell moment que li solucionarem tot, no? I si l'altre del costat diu que li donarà 3, nosaltres diem que li donarem 5, no? Llavors jo crec que això també és una manera de fer per part dels responsables polítics, dels candidats, si voleu, una manera de fer molt complicada, no? Perquè nosaltres estem inculcant a la societat unes idees que no són les adequades per tirar endavant, no? És a dir, la idea és, evidentment, cada partit polític té una ideologia, té un model de societat i es compromet davant dels ciutadans a fer unes determinades accions. Sí, doncs fa pocs dies s'ha tancat el tema del finançament autonòmic, però hi ha un tema que no es tanca mai aquí a Catalunya ni a Espanya, que és el finançament dels ajuntaments. Sí, la veritat és que el tancament del finançament autonòmic ha sigut una notícia molt bona, perquè hem obtingut, per la meva opinió, els recursos que feien justícia que necessitava Catalunya. Per tant, no és allò de que hi hagi un suplement, sinó que és el que ens tocava. Jo crec que el model respon a una situació en la qual Catalunya recupera capacitat i que al mateix temps és un model solidari amb tots els altres pobles d'Espanya. Per tant, aquesta era la nostra proposta. Jo crec que al final la posició ferma del president Montilla i del conseller Castells han sigut els dos actors. I també la idea de l'Espanya plural del president Zapatero han fet que finalment posicions molt distants s'hagin pogut unir i hagin pogut arribar a aquest acord que, insisteixo, que és un acord molt important. Però traduït al llenguatge normal, això significa més serveis, significa més inversions, significa més equipaments, significa millores en la qualitat. I és veritat que el que queda pendent és el finançament municipal. Per tant, els ajuntaments,
el que hem de fer, perquè és veritat que tenim molta pressió. Molta pressió perquè els ciutadans tenen necessitats i perquè nosaltres pensem que les hem de resoldre, que hem de donar respostes. Abans parlàvem del pla anticrisi i és una manera de donar respostes, però això significa que hem de consignar recursos aquí. Per tant, sí que necessitem més diners als ajuntaments, perquè amb el que tenim no en tenim prou. No en tenim prou per donar els serveis que són necessaris. I haurem d'establir un model de finançament municipal que està pendent des del principi de la democràcia. Recorrent, tu has dit moltes vegades, tots els alcaldes ho diuen, siguin d'un partit o d'un altre, és un tema bastant transversal. La veritat és que si solventem, ara que hi ha un bon model de finançament de comunitats autònomes, si arribem a un bon model de finançament municipal, jo crec que la construcció de l'estructura de l'Estat, d'un Estat obert, cada vegada més federal, cada vegada amb més responsabilitats en els territoris, això vol dir comunitats autònomes, però també vol dir ajuntaments, jo crec que estarà bastant acabada i ens podrem dedicar a gestionar molt bé tot el que tenim, i si el que tenim és suficient, doncs millor, no? Si no és suficient, doncs almenys serà un model just i llavors haurem de gestionar també els recursos, encara que siguin pocs, no? Vaja, que tot i fer uns quants dies de vacances no deixes de fer feina. Sí, el tema de les vacances, el problema és el de les noves tecnologies, no? Perquè un pot estar de vacances però està treballant igual, encara que sigui a distància, no? Estàs connectat, estàs localitzable les 24 hores al dia, tens les notícies immediatament, doncs les tens, saps exactament com està tot. Bueno, sí que és veritat que és una mica més... pots desconnectar menys, però també és veritat que aquell parèntesi no existeix i per tant que tot va... es va treballant a la velocitat, diguem-ne, no com durant tot el curs, però no hi ha... les coses no s'aturen tant.